moltes gràcies per haver vingut i fa 40 anys, el 2 de març plovia i a tots nosaltres ens unia el mateix sentiment, la ràbia. Molts de nosaltres tampoc pensàvem que la detenció hagués tingut fi d'aquella manera tan macabra i inhumana, però el terrorisme d'estat va seguir la seva trajectòria de sempre. A tots ens va quedar un buit sentimental que el temps no cura però suavitza, i a nosaltres, les germanes, la certesa de que en Salva no podia passar la història com un assassí sense escrúpols. Aquesta ha estat la nostra manera de reivindicar-lo i de demanar justícia. És per aquest motiu i gràcies al suport de moltíssima gent que sempre hem intentat de reobrir el procés i que aquest estat reconegués que no hi va haver cap rigor judicial, just al contrari, i que el van matar per pura venjança i revenja. De la ideologia d'en Salvador en sabem molt poc nosaltres. No només era antifranquista, sinó que anava bastant més enllà. I tots els seus companys militants al llarg d'aquest any han viscut com la figura d'en Salva es popularitzava allunyant-se de les seves idees polítiques. Però avui estem tots aquí per commemorar el seu assassinat fa 40 anys i estem molt contents d'estar-hi tots junts. Moltes gràcies per ser-hi. Barcelona, 2 de març 1974, 2 de març 2014. És projectar-nos amb el futur, sentint el pes del present on radica la nostra raó d'ésser. Salvador Puig i Antich, en una carta a la seva germana Marsona, escrita al desembre de 1973 des de la presó Model de Barcelona. Avui, 2 de març, fa 40 anys de l'execució de Salvador Puig i Antich a la presó Model de Barcelona. Salvador, membre del MIL, Moviment Ibèric d'Alliberament, era un revolucionari anticapitalista i llibertari que encaminà la seva lluita d'acció autònoma a la transformació radical de la societat. Del 1974 ençà, moltes il·lusions i esperances col·lectives han estat frustrades i avortades, començant pel gran frau històric i social que ha estat la transició cap a una democràcia hereva de la dictadura franquista que perpètua i manté intacta l'estructura de dominació capitalista. Ahir, com avui, ens neguen la possibilitat i la capacitat de ser nosaltres mateixes, de ser les protagonistes de les nostres vides i la nostra història. Vivim una fal·làcia de llibertat, que no ens permet només criticar el sistema... Vivim una fal·làcia de llibertat que ens permet només criticar el sistema, però sense la possibilitat de canviar res. Davant de l'hegemonia del capitalisme global i corrupte, cada cop més salvatge i explotador, que s'erigeix com a única alternativa de l'organització social i econòmica, hem de plantar cara per avançar col·lectivament, mitjançant l'autoorganització i l'autogestió de les lluites, l'acció directa i la pràctica antiautoritària, amb la final d'aconseguir nous espais alliberats que permetin desenvolupar l'alternativa d'una futura societat llibertària. El capitalisme global està generant una nova esclavitud per un gran nombre de persones a les que se les condemna a la misèria total, moral i econòmica. Avui encara, 40 anys després de la seva mort, el seu record viu en tots aquells i aquelles que combatem la dominació que exerceix el capital en totes les seves formes. La seva història, la seva memòria, la seva vida immolada enlaira i ennobleix aquesta lluita desigual però inevitable, irrenunciable contra totes les formes de dominació del capitalisme autòcton i global i dels seus servidors, envers el nostre alliberament real, individual i social. Comissió 40 anys de l'assassinat de Puig i Antich. Bé, només unes paraules. Jo parlo a membre de la comissió i com a company de Salvador Puig i Antich. Han passat 40 anys, però sembla que sigui ahir. Voldria també fer esment d'un altre company, Oriol Soler Sugranyes, company també d'en Salvador i del MIL, que va ser assassinat el 6 d'abril del 76 per la Guàrdia Civil a pocs metres de la llibertat. En Salvador, és cert que el va assassinar el franquisme i va ser una venjança. Ho sabem perfectament.
va ser el règim franquista, que era on, a través del capitalisme més salvatge, que prenia la dictadura. En aquell moment, com molt recordem, doncs va ser titllat de gàngster, de delinqüent, en fi, de tot el que sempre es deia també abans dels maquis i pel franquisme. Ara ens preguntem, després de 40 anys, com és que hem arribat on estem? Com és que tenim aquesta democràcia tan terrible, que no és ni democràcia, corruptiva, com es treuen els drets? Com és que hem arribat fins a aquest punt? Jo crec que el Puig Antic, aquells anys 70, es troba una miqueta les arrels del problema actual. Perquè en Puig Antic, en Salvador, el va matar el franquisme, el va matar el capitalisme, però va haver-hi també una sèrie de còmplices, perquè abans de matar-lo, molts escarrenosos, molts de partits escarrenosos, vull dir, deien el mateix que deia la policia. Deien que era un delinqüent, que era un gàngster, i els més d'això deien que estava sonat, que era un tio que se li havia anat l'olla. Un que va ser alcalde de Cornellà i després president de la Generalitat també deia això, un delinqüent, i van intentar, en Salvador, d'intentar que no hi hagués manifestacions, intentar manipular la seva figura. Tota aquesta gent, tots aquests demòcrates que avui ens governen i els seus descendents, van pactar, ja abans que matessin, que assassinessin a Puig Antic, ja van pactar amb el règim franquista. Van pactar i vet aquí que tenim nous demòcrates d'aquella època que encara hi són. Els franquistes es van metamorfejar i van esdevenir demòcrates. I també molts d'aquests partits, d'aquests escarrenosos, també van ser demòcrates i es van unir amb aquesta gent per repartir-se el pastís, es van incrustar i ja als anys 70 van estar frenant totes les lluites obreres, totes les lluites que hi havia als barris, van estar frenant-ho. Eren els demòcrates que tenim ara i els descendents, units amb el franquisme, amb una façana democràtica. És a dir, que si hem de parlar a la merda que tenim ara, hem de referir-nos a aquella època. Puig Antic no era un demòcrata, no era d'aquests demòcrates. Puig Antic era un revolucionari, conseqüent, amb un ideal. Dos de març. Els ulls tancats, les mans arreplegades, un vol de gavines i el plany dels salzes. Clavells vermells, bandera negra, 1000 pomells de primavera. De cop uns núvols negres, arreu una antiga grisor de plom massa vell. I ha plogut espessa mort, cridàvem contra tot, en sabíem bé la cançó. Volíem la plena deslliuració, no volíem aquesta mort. La ràbia crema d'impotència, no és tan sols la por, però tenim muda la força i és molt negra la dissort. 2 de març de tanta pena, amb la mort d'un jove, la humanitat està de dol i esquitxada de sang la terra. Clavells vermells, bandera negra, 1000 pomells de primavera. De cop uns núvols negres i unes flors vermelles, un camí ple de pedres i el vol lliure de les orenetes. El somni adolescent, ple de lluita i d'amor, dins de la tristesa del vent, amb agre regust de mort. No volíem aquesta mort, ja en sabíem la lliçó, cridàvem contra tot, volíem la plena deslliuració. Ferran Aïssa, 2 de març de 1975. Salut, companyes. Jo, quan van assassinar el Salvador, tenia 13 anys i recordo que, com molt bé deia abans el Ricard, es va voler tapar tot això, no? Jo vivia en un barri de tradició popular
i per sort estava a l'escola d'art i bueno, vèiem encara les pintades que parlaven del Salvador. No? Al cap d'uns anys, a través de la militància llibertària que a nivell personal he portat durant molt de temps i segueixo portant, també va esdevenir amb una activitat musical. Vaig intentar no emocionar-me i cantar una cosa que vam escriure per ell, que està extret de les seves coses escrites, no? En aquests moments tan dramàtics. No? Me asesinaréis al amanecer, a escondidas pero temerosos, porque sabéis que mi nombre no lo amordazará el silencio, porque sabéis que mi sueño no lo ahogaréis. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, se os escapa. Mi enemigo el capital, el militar y el clero, el político farsante y el jodido banquero. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, va per tu, Salvador. De repent, exacerbats i amb ràbia, les taranyines metàl·liques que ens estrenyen amb força, tot barrant-nos el pas a la plenitud de vida, tot ofegant-nos el cant dins la foscúria. Sí, Salvador, la ràbia i la impotència encara perviuen, s'enlairen i creixen. Salvador, memòria immortal del temps que ens acompanya, fortalesa lliure, inexpugnable, flama incandescent, vent que no cessa, llampec esclatant, ràfegues de llum en les nits de tempesta. Ricard de Vargas Colerons, febrer de 1986. I aquí n'hi ha un altre que haurà de partir. Mira, allà hi ha el podria aquell. D'aquí a 4 hores. Sento una fred més freda que la fred i una espera punyent, desesperada. D'aquí a 4 hores no hi podem fer res, et tallaran la vida. Els murs es dressen més gruixuts que mai al silenci de mort del carrer Entença. Aquesta nit rabiosa i sense alè, en què secretament m'ho han anunciat. Una llarga filera de tricornis ens barra el pas i ens punxa el sentiment. Tu ets ple de vida i encara, a hores d'ara, d'esperança. D'aquí a 4 hores seràs només un nom. El nom d'un mort flamant, reivindicable, amb el que alguns polítics sense sang, que es diuen esquerrans i no han fet res per treure't el dogal d'una mort certa, se'n faran pantagruèlica venjança per als seus bruts, hipòcrites brams d'assa. D'aquí a 4 hores passaràs a ser incòmode record per les consciències d'alguns que han fet veure que lluitaven i que el primer cluc d'ull que els ofereixin pactaran un seient al previsteri amb els mateixos que d'aquí a 4 hores, 26 anys, només et mataran. Josep Miquel Servià, Palamós, 2 de març de 1974.